En poc més d'una setmana, hem passat de fer vida normal a viure una situació de total excepció. Una experiència inèdita i inimaginable per a la majoria de persones de la nostra generació. Ens llevem amb els fills a casa i la perspectiva de no separar-nos-en durant unes setmanes. O bé vivim sols i se'ns demana que no ens relacionem per no escampar el virus. També ens pot passar que haguem de conviure amb una persona infectada o que tinguem algú ingressat a l'hospital o en una residència i no el puguem visitar. A casa, podem trobar-nos que haurem de conviure nit i dia amb les mateixes persones o que haguem de treballar d'una manera diferent a la que estem acostumats, fent teletreball, per exemple, amb tota la sobrecàrrega mental que això suposa. Massa canvis i novetats en massa poc temps i amb molta incertesa i por. La por és una de les emocions bàsiques del nostre repertori emocional i és una reacció normal i saludable davant de situacions desconegudes, amenaçadores i potencialment perilloses com la que estem vivint. No obstant, si sobrealimentem aquesta por, pot arribar a convertir-se en pànic. L'objectiu, doncs, és evitar que es converteixi en un fenomen viral que interfereixi en la situació sanitària. Et volem recordar unes quantes pautes útils. Primer de tot, segueix les recomanacions de les autoritats sanitàries i consulta la informació de fonts oficials. Recorda que la infoxicació genera més pensaments persistents, ansietat, estrès i malestar psicològic. Si no vius sol o sola a casa, parla-ho tot amb la resta de persones que conviuen amb tu. No és una situació comuna i no pots esperar que tothom apliqui el teu mateix sentit comú. Arriba a acords sobre com serà durant la quarantena la vostra logística domèstica i procura que tothom tingui un espai diferenciat i que se li respecti. Tots necessitem el nostre. Si tens infants al teu càrrec, mira de trobar activitats per fer junts. Serà un bon moment per dedicar-los temps de qualitat. De vegades, aquestes activitats poden incloure els dispositius electrònics. No et sentis malament per usar temporalment ordinadors, tauletes o videoconsoles. Ara, més que mai, hem d'estar agraïts de disposar d'aquestes tecnologies. Accepta que hi ha una part de la situació que no és a les teves mans i no pots controlar ni preveure. Sigues flexible amb la realitat i accepta que t'hi has d'adaptar. Utilitza la tècnica que més t'agradi o et funcioni per relaxar-te. Respiracions profundes, ioga, meditació, activitats que et facin sentir bé. Intenta fer exercici. Hi ha una gran oferta d'opcions que es poden fer des de casa. Queda virtualment amb els amics i familiars. Que estiguis confinat no vol dir que hagis d'estar socialment aïllat. Utilitza eines de xat o videotrucades. Segur que aquestes trobades et seran profundament amenes, divertides i entranyables quan després les recordis. No perdis el sentit de l'humor. T'ajudarà a reduir l'angoixa i a mantenir la por a ratlla. Sempre hi ha una part de cada situació que és positiva, per petita que sigui. Pensa que, per fi, tens un moment per parar i reflexionar sobre les teves prioritats a la vida, els propers passos que vols donar o els projectes que, per falta de temps, tenies en un calaix. Per últim, valora l'empatia i la gran solidaritat de molta gent coneguda i desconeguda i recorda que és una situació temporal que passarà. Quan ho hagi fet, segur que tots haurem après moltes coses, tant dels altres com de nosaltres mateixos. Generalitat de Catalunya.